També. Com dir aquesta paraula en anglès? Doncs tenim 3 opcions. Això és perquè consideren que dir sempre les mateixes paraules torna el discurs avorrit. 3 opcions. Also to, as well. Quina és la diferència? To and as well va sempre al final de la frase. I also va sempre abans del verb. As well és més formal. To and also és més informal. I love learning new vocabulary from books and magazines too. I also study every day in order to be fluent. And I learn by watching movies as well. I si t'ha agradat, ja salva aquest vídeo per repassar-ho, deixa'm un big like i segueix-me per més tips. Cheers!